El Club Natació Sabadell ha iniciat la segona fase del seu programa Comptem amb tu, una campanya de micromecenatge iniciada amb l'objectiu de recaptar 250.000 euros destinats a la millora de les bases del club, el que coneixem com la Pedrera. Davant la piscina exterior de les instal·lacions de Can Llong, l'organització ha presentat aquesta segona part de la campanya que cerca involucrar els esportistes d'elit. A l'acte van assistir quatre esportistes de renom del club en diferents facetes esportives. Maika García, jugadora de waterpolo i internacional amb la selecció espanyola, Marina García, nedadora professional, membre de l'equip nacional, Jordi Morales, medallista paralímpic en tenis taula, i Clàudia Pérez, triatleta internacional. Tots quatre esportistes valoren positivament aquesta iniciativa que donarà moltes oportunitats als joves atletes de l'entitat, que es consideren clau per poder mantenir-se en les màximes categories. Sí, exacte. O sigui, per mi el club és la meva vida, és on estic cada dia i tindrà doncs, un pla així no? des dels inicis doncs, és algú que penso que és molta il·lusió i molta motivació per a tots aquests nens que pugen i que puguin tindre doncs, el millor per entrenar i per jugar. Sí, sens dubte, bueno, em sembla una magnífica iniciativa. Crec que ara són moments en els quals doncs, els clubs s'han de reinventar. Han de subsistir com puguin i aquestes iniciatives crec que són molt bones. A triatló, per exemple, com no hi havia tanta base, poder, com tu comentes, doncs a les competicions sí que anàvem més sols, doncs aquesta iniciativa farà potser que puguem anar al club més unit, que també la motivació de cada atleta doncs augmenti i jo crec que és molt positiu, la veritat. És una iniciativa molt bona, sabem tots la situació en què està aquesta institució i moltes altres, evidentment, és una situació que ens afecta a tothom. I la veritat és que es busquin ajudes i és el millor que pot passar. La iniciativa, que es va iniciar el 2020, ha recaptat 5.000 euros en la primera fase, el que significa la meitat de l'objectiu marcat. A la campanya se li ha sumat la necessitat de finançament provocada per la crisi econòmica de la Covid-19, que ha reduït considerablement els ingressos de l'entitat. Claudi Martí, president del Club Natació Sabadell, crida més que mai a la solidaritat dels socis. Jo crec que és un gran missatge i un missatge molt potent. El que tu dius és cert, que necessitem aquesta ajuda per poder ser... Però crec que el missatge té que anar més enllà. El missatge té que anar a dir, escolti, estem en una situació mai vista, per dir-ho, sobretot pels més joves i pels més grans possiblement també, val? I per tant hem de ser capaços de posar en valor el que fem i buscar iniciatives que ens permetin donar-li aquest valor i que això es tradueixi en conscienciació de tots i totes. Amb aquesta nova campanya, els socis poden participar en un sorteig d'una masterclass amb algun dels membres d'elit de totes les seccions del club. Amb cada donatiu de 10 euros a la secció esportiva que el soci vulgui, aconseguirà una participació pel sorteig. Quants més donatius, més opcions tindrà per aconseguir la masterclass. Tot i la gran quantitat de diners injectats directament a l'esport base, des de l'entitat troben bàsic continuar fomentant aquesta secció per poder garantir i disputar les màximes competicions nacionals i europees.